Jo li tinc que reconèixer que és un debat que no és molt còmode, però li vaig a dir el per què. Resulta curiós que a aquestes altures de la pel·lícula i en aquesta democràcia que tenim se tire per terra el concepte de responsabilitat política, perquè si de veritat se tinguera clar quan un càrrec públic ha d'assumir la seva responsabilitat política, probablement no estaríem parlant d'elements de revocació. I és tristíssim que a aquestes altures de la pel·lícula, quan la gent ho té tan clar, encara els búnquers normatius, els búnquers parlamentaris, els búnquers dels partits, no tinguen clar quan un càrrec públic ha d'assumir la seva responsabilitat política i s'hagin d'establir mitjançant llei mecanismes de revocació. Perquè totes i cadascuna de les intervencions parlaran d'aquest article que ens haurà juntat en el procediment d'alguns o ens separaran d'uns altres, però centrat en una cosa, que no, un element que no deuria existir com a tal si de veritat estiguérem conscienciats tots i cadascun de nosaltres de que ja va sent hora de que trobi sentit el concepte d'assumpció de responsabilitats polítiques. Perquè el procediment està clar. El procediment el que diu és una clara pèrdua de confiança del grup que t'ha proposat, claríssima. El procediment que diu que almenys dos grups parlamentaris d'almenys 10 diputats de la cambra puguen iniciar un tràmit, però que aquest tràmit té que passar per majoria molt qualificada, no la majoria absoluta que plantejava el grup Podemos des del principi, sinó una majoria de 2/3 i a més sumament reforçada. Per què? Perquè se fa a viva veu, és a dir, un per un, no en papereta, en secret, en vot secret, sinó un per un haurem d'alçar-nos i dir sí, no, abstenció a una proposta de revocació que ve reforçada, que tindrà que eixir almenys per 2/3 i que el grup proposant d'eixa persona per a senador o senadora no tinga que exercir vot en contra. Fixen-se vostès el que vol dir aquest mecanisme de revocació. I si això no estaria superat si el concepte d'assumpció de responsabilitats polítiques hi tinguera clar. Perquè quan tu fas una proposta com a grup en aquesta llei de senadors que t'otorga un dret a tindre un senador de designació territorial per aquesta cambra, que és qui inicia el tràmit perquè fas una proposta com a grup, proposes una persona concreta, perquè li trasllades la confiança per a representar a qui representes tu, que són els ciutadans i ciutadanes que t'han situat així com a grup parlamentari i t'han donat una majoria suficient com per a tindre fins i tot representant de senador territorial, te retira d'una manera tan clara, tan evident el seu suport i la seva confiança, no se trunca? No se trunca algo ahí tan evident com per a que això no tinguera que estar veient-se fins a quin punt se posa i en quin article i com s'escriu? Algo està fallant, senyories. Algo està fallant. I quan mos sumem així uns grups concrets que tenim, a més, uns exemples concrets que s'estan usant per altres grups que avui no van a sumar-se a aquesta proposta, però que els mateixos grups en altres autonomies estan dient que en aquests casos hi ha que regular-los, perquè no és igual un senador de designació territorial que un senador de designació d'unes eleccions, i que hi ha elements com per a que se puga plantejar una revocació quan aquest càrrec és incapaç d'entendre el concepte d'assumpció de responsabilitats polítiques, també algo falla. Què està passant? És a dir, que el Partit Popular de la Comunitat de Madrid estiga parlant d'usurpació, usurpació del càrrec de senador de designació territorial, i que davant d'una usurpació que li posen nom propi i diuen el cas de Rita Barberà, que ha usurpat aquesta representació del Parlament Valencià com a òrgan que designa senadors territorials al Senat, i ha usurpat, i diu que això hauria de fer-nos reflexionar i establir mecanismes per a que davant d'una usurpació
ja no dic l'atropello a l'assumpció de responsabilitats polítiques, no? Ja passem a la part d'usurpació. Tinga que regular-se normativament un element de revocació i nosaltres així no estiguem tots clarament posicionats en esta llei que plantegem, en esta norma, que és tan garantista, que és tan sumament garantista com que mai se podrà revocar un senador si el grup proposant no vol. Com que, a més, no serà arbitrari d'un grup parlamentari concret, sinó que tindrà que ser reforçat per almenys dos grups. Que se li dona tràmit d'audiència per a que se puga explicar en qualsevol extrem que considere necessari. Que se reforça la votació en dos terços. És a dir, si en algun moment de la història que tinga de recorregut esta llei se produeix un cas on se tinga que aplicar esta revocació, no me diguen vostès que no serà perquè hagin fracassat tots els pilars que devien d'haver sustentat el càrrec públic que anava a representar territorialment a la nostra cambra, al nostre país, en el Senat. Haurà sigut perquè s'ha atropellat el concepte d'assumpció de responsabilitats polítiques i s'ha usurpat. Doncs bé, jo crec que és una oportunitat per a posar almenys algo de normalitat, encara que siga quan ja s'ha fet un atropello tan clar de la voluntat democràtica d'esta cambra i, per tant, doncs, bueno, en aquestes garanties que s'han aconseguit entre els grups parlamentaris, el nostre grup dona suport a la literalitat d'un procediment que pensem que en aquest cicle viciós en el que estem immersos, on no hi ha capacitat d'alguns d'assumir responsabilitats polítiques i d'actuar davant d'aquells que els atropella, doncs que hi hagi una reglamentació normativa per a que davant de les usurpacions se torni a la normalitat democràtica. Gràcies, senyora Moya. Per al Parlament...